A nivell personal, sobretot, he sigut un antic patrono, o sigui que de principi estic lligat a la Fundació des de fa molts anys, molts, i vaig estar intentant construir este mecanisme, este ajuda a totes les entitats del territori i estic contentíssim del resultat que veig ara de lo que s'ha fet. Jo crec que totes les entitats tenen el mateix problema i és la falta de connexió amb la gent jove. No sabem com arribar a ells, no sols les entitats sinó tot el món adult, està juntíssim del que està passant amb la gent adolescent, la gent jove, i crec que això m'he dedicat jo, per almenys en l'Institut Valencià de la Joventut, a continuar la llavor que ja feia en la Fundació, intentar veure com eduquem en la participació dels joves i els impliquem en la vida pública. Són les entitats les que tenen que tirar avant el país i no el govern. La veritat, el que voldria de veres és que el recanvi generacional de la Fundació fora efectiu, possible, interessant, perquè demostraria que moltes altres entitats també estan tinguent aquest recanvi. Crec que si aconseguim que la gent jove assumisca el compromís social, participar en la res pública, tindre un paper important perquè si no ho fan ells, els ho faran. Jo crec que en aquest moment me sentiré orgullós del que ha passat.